Per sobre de la por hi ha la plenitud. Per sobre de la incertesa hi ha la possibilitat de desplegar tota la nostra potència col·lectiva. Per sobre del risc hi ha l'escalf del projecte compartit. Per sobre del dolor hi ha l'alegria de fer juntes i junts el que sabem que hem de fer, aquí i ara. Per sobre de l'espant, per sobre de l'amenaça, per sobre de la repressió hi ha la tremolor de la resistència, la bellesa de la dignitat, el goig del naixement, la llibertat inajornable. Hi ha l'inici d'un nou poble alçat, dempeus, fet de dones i homes lliures. Alçat i orgullós de la seva diversitat, del seu coratge i de la seva revolta serena. A cada record per aquelles i aquells que ens han precedit. A cada il·lusió i esperança per les que vindran. A cada decisió personal meditada i resolta. A cada moment que transformem el dubte en determinació. A cada pas que es decideix a fer el pas. Quan derrotem la por, quan ens enfrontem a la incertesa, quan avaluem el risc, quan compartim el dolor, quan espantem l'espant, quan burlem l'amenaça, quan riem en el plor i plorem l'emoció. La llibertat és tan a tocar que ja la sabem reconèixer. La llibertat és tan a tocar que ja germina dins nostre. La llibertat és tan a tocar que no tornarem mai més enrere. Determinació, fermesa, plenitud, tendresa. Omplim els carrers, omplim les urnes, omplim la vida. Aquest 1 d'octubre ets imprescindible. Ara o mai. La llibertat és inajornable.